Vivint a través de presents que es tallen i s'apubliquen com cistells. Tinc una màquina del temps al ventre que em digereix els sentiments. Sí, sí. Bon dia Aleix, bon dia Marcel. Power Burkes, aquí presents. Bon dia. Què esmorzeu? Té negre, fosquitos i mandarines. Avui? Bueno, no sé si és el teu esmorzar habitual, però el meu no. Però vale. Com que tampoc és habitual estar aquí a Ultralocal cada dia amb aquí, vosaltres. Però els fosquitos, com... hi ha algun motiu? Jo feia molt que no menjava fosquitos. És com un, així esmorzar de diumenge, no? O dissabte, és com, vinga, va, ja que venim a Barcelona, doncs... Pues... És un premi. Jo he esmorzat una mica avui i vale. Això és com el segon esmorzar. Estupendo. I, bueno, si no sap greu, vull dir... Està estupendo, està estupendo. Però és el segon, ja. Avui, perdó? Jo faig cafè amb llet i com pa amb algú, però no sóc de cada dia el mateix, vaig com... Varia sempre. Variant. Avui he menjat coca, per exemple, coca i un cafè. Sí, sí. Però després surts a mig matí i tens gana i és quan vas al forn i et pilles alguna pasta o alguna cosa. Està estupendo. Jo faig el mateix. Avui comentem el vostre nou disc, Discazo. És un disc que comença amb una cançó que es diu Presentable. Dieu, tinc una màquina del temps al ventre que em digereix els sentiments. Em sembla una frase superbonica per començar el disc. Vosaltres, Power Burkes, jo us considero icònics en el panorama underground. Diguéssim, dins de l'underground sou el mainstream i sou el referent de molts grups undergrounds. Des de, bueno, jo que us he vist com des del públic. Com porta la digestió, o sigui, com porta la vostra màquina del temps aquesta digestió? En plan, com viviu la vostra trajectòria? Diarrea. Ja t'ho direm quan haguem digerit els fosquitos i tot plegat. La veritat és que, vull dir, moltes gràcies per considerar-nos això, vull dir, no, mai m'hagués considerat un referent per ningú. Ho sou, bueno, no sé si m'has dit referent. No? Sí, no sé, sí, vale, sí, vale. Sí. M'estic autoconsiderant un referent de l'escena indie, vale. Jo què sé, no tinc ni idea. Els anys fan com... mal o bé en algunes coses, i és que jo crec que portem tant temps, sí, i que seguir existint, no sé, potser és com hi ha gent que diu, hòstia, aquesta penya, no sé, porten temps i això és de valorar, perquè la que portes un projecte, no sé, els anys pesen i potser en algun moment doncs decau com més l'interès, però nosaltres és com que la manera que tenim de que duri és fer-ho tot bastant a poc i d'aquesta manera és com encara estem amb el tercer disc i amb ganes de fer-ne un altre i no sé, potser aquesta és la cosa, que veus que som permanents en el temps i que si t'agradava el grup en algun moment de la vida i veus que 5 anys després encara existeix és com, hòstia puta, hi ha un referent on agafar-me. Vull dir, potser hi ha algun lloc on del meu jo de fa 5 anys que encara està igual. I potser des de fora és com guai veure això. Des de dintre, a vegades també et cansa com dir, hòstia puta, estàs en un grup que es diu Power Burkes, que estàs com bastant tirant al mateix nivell, però bueno, no sé, també ens ho passem bé fent el que fem. Sí, és l'important, vull dir, al cap i a la fi ha sigut tan llarg aquest trajecte de moment, saps? Perquè ens ho passem bé fent el que volem i res més. No hi ha cap aspiració més de res. Anem a cotitzar una mica, no? Ojalà. Això és Boicotitzar, que és un, per mi, tema clar del disc. Llavors, per començar, una cançó de cotitzar crec que és una cosa que a la vida s'ha fet i no crec que torni a fer. I dormir i cotitzar mentre dorms és un pensament que ojalà pogués ser real. I només em recorda el típic clickbait de CR7 cobra 8.000 milions d'euros solo mentre duerme. És com la referència que em ve. Llavors, com sentiu aquesta duplicitat de gent que estem a la precarietat i que hem de buscar-nos la vida per sobreviure buscant feines com les que trobem i gent com el CR7 que caga, es tira un cuesco i ja guanya 20.000 euros només d'un cuesco. Vull dir, com viviu aquesta sensació? Pues amb fàstic, vull dir,
no sé. Ui. Fàstic, i no coneixem ningú que cobri aquestes quantitats, vull dir... Bueno, és com ni ganes de conèixer algú així, és com... Quasi que et sents més a gust amb gent que viu igual de pringadament com tu, amb qui pots compartir com les experiències, no? Exacte. Ens agrada ser precaris i viure amb gent precària, no? Bueno, i en algun moment deixar la precarietat de banda, també molaria. Clar, vull no dir. És aquest elitisme del ser pobre, en plan... Oh, jo soc pobre... Clar. No, vull ser ric, però... No, ric tampoc, vull tenir diners per viure bé i... Vull dir... No tenir cap preocupació econòmica, saps? És com, joder... Clar, bueno, l'estabilitat, no? Sí, tan anhelada. Perquè quan dieu desmembrar, el verb cotitzar, a què us referiu amb desmembrar? Bueno, com... Que no l'entenc. Bé, vull dir, que encara... O sigui, són aquestes coses que t'expliquen els gestors i la gent que et porten els números de com funciona allò de fer diners i de guardar-los per la jubilació, i és algo que encara no he assumit que haig de fer, i ja ens acostem als 30, però és com que vas treballant, contractes petits, no acabes mai de saber com funciona. També és com que a mi em molaria ser autònom, però no puc plantejar-m'ho encara, i l'ajuda aquesta de la garantia juvenil, que et donen bastanta pasta, se m'està a punt d'acabar, no sé si la tornaran a donar, però... Bueno, és com que hi ha moltes coses d'aquestes dels tràmits que va relacionat amb presentable que no sé, segurament és que no dona per més això, però que no hi arribo, saps? No, crec que ni tu ni la gran majoria de nosaltres. Una mica de 100 anys de ciment, no estàs escoltant ara? Sí. Una miqueta, vamos, gaudim-la. Sou conscients, no?, que les vostres lletres, com a mi, em costa molt d'entendre conceptualment. Vull dir, entenc idees, però em costa molt entendre, per exemple, en aquesta cançó, parleu del Carles Sabater, que per qui no sàpiga és el cantant de Sau, per als joves, pels tiktokers. Teniu algun problema amb Carles Sabater? O per què el fiqueu en aquesta cançó? Vull dir, què vol dir aquesta cançó? Perquè jo me l'he donat voltes i ho sento, però sóc incapaç. Rimava amb dibuixaré i crec que era això. Era com la cosa aquesta del ciment de construir... Sí, és com barrejar uns conceptes, o sigui, ciment, la grisor de la cosa, de la construcció, la cosa de quan tens el ciment sec, dibuixar-hi alguna cosa sobre com per destruir el que s'ha construït una mica, o per fer la brometa i deixar la teva cosa allà, i que això també es pot veure com lo del passeig de la fama de Hollywood, que es dediquen a dibuixar les estrelles. No ho sé, és que són coses que et venen al cap, que a mi també em costen de pillar, i és com que ja mola, ja m'agrada que hi hagi aquesta cosa que no s'acabi d'entendre, perquè és la manera que cadascú li dona el seu significat. 100%. No. Vale, ara, ejercicio de clase. Comente la siguiente cita. A la gente que le gustamos extremadamente. Un fan de burkas te dirá que somos un grupo menospreciado, pero si no fuera así, la misma gente diría que ya no le molamos. Jo això no sé qui ho ha dit, segurament en Martí, que és el que parla més, però no sé, és que no he entès ni la... Bé, perdona, t'he deixat d'escoltar. Era una entrevista que era en castellà i no he traduït, però bàsicament que la gent que li moleu, els fans de Burkas, són superfans de Burkas, que diran, hòstia, és un grup que està totalment menospreciado, però és que si estiguéssiu en el pòdium, no?, segurament aquesta mateixa gent deixaria de ser fan de Burkas. Que els hi mola de la guai, jo crec, no? Una gent que els agrada ser underground, potser. Un tipus. Hòstia, no m'ho hagués imaginat. No ho sé. De dir així, perquè, vull dir, no em mola massa aquest concepte de gens, però, hòstia, no sé, és que no sé què jo no vol dir. La veritat és que tonteries. No, si no tens res a dir, pots dir que no tens res a dir. Quin és el mitjà que va treure aquesta merda? Pues no sé. Això és fake news, eh? Vull dir, no sé, jo no he no dit sé, això mai. No sé on estava, però bueno, jo el que vaig extreure és que... En espanyol, potser era, no? No ok, diario. No. Nació digital. Diria que era un d'aquests, no ho sé. Però jo, o sigui, jo ho vaig trobar interessant, no, perquè és com... Bueno, no sé, és com el que comentàvem abans de l'underground, no sé, pensava que el millor... No sé. No ho sé, jo crec que, o sigui, és una mica, potser ha caducat una mica això, jo crec, perquè
hi ha gent que li mola Burkes que no quadra amb aquest... Amb aquesta descripció. Amb aquesta descripció de, bueno, de gent que li agrada... Lo recòndit i lo desconegut. No sé, a mi em mola que... Però a mi, o sigui, que els meus pares els hi vagi agradant cada disco més, no sé si és bo o dolent. Bueno, segurament vol dir que fem Dutch Rock cada cop més Adolorientet Rock, això que deia en Quimi Portet. No passa res, és com que la nostra música sigui més fàcilment escoltable. O sigui, per tu també vol dir que no sé, que estàs canviant, saps, d'alguna manera. A veure, sempre hi ha hagut un target bastant gran de gent adulta que escolta Power Burkes. Vull dir... Però per això, i aquesta penya... Són els iogurines. Mentre, sí, clar, vull dir... mentre seguim tocant amb guitarres els hi seguirà molant, clar, jo crec. És que tot aquest tema de que esteu canviant una mica estilísticament, no? Que, per exemple, en aquest disc hi ha alguns pitos, o sigui, potser és menys punk. Vosaltres, o sigui, podeu explicar una mica, o sigui, hi ha alguna raó o simplement és conseqüència que esteu madurant, bueno, madurant o canviant? No, és qüestió... Esteu periodista, eh? No, esteu madurant. No, no, el disc més madur no preguntaré, el disc més madur amb bona ràbia. És que al cap i a la fi és com, bueno, són idees que tenim, que tenim des de sempre i que ens venen de gust a explorar i aquest, pues, hem tingut l'oportunitat d'això de fer, de tenir més diners potser i els mitjans i poder fer-ho i ja està. Vull dir, va ser com, bueno, pues ho fem i ja està, no és maduresa ni res. L'avorriment d'estar fent sempre el mateix i clar, és com, no joder, fer coses amb pitos perquè no provem. Si ens mola molt músiques de fora que, o que són amb instruments diferents que les guitarres i això, vull dir, ens agraden molts gèneres diferents, per què no provem de fer això? I és com, és això de la llibertat aquesta de Burkes de poder fer el que ens doni la gana. I ara miro els discos anteriors i penseu, hòstia, podríem haver fet coses més diferents perquè el primer sí que són més similars entre ells o esteu molt, molt tranquils amb el que heu fet fins ara? No, jo em sento totalment a gust amb el que vam fer perquè era com era el que volíem fer. Vull dir, vam fer el grup amb la idea de fer un grup de punk i ja està, vull dir, va sorgir així. Vull dir, és com quan et faig un tatuatge d'un tribal, pues, t'has d'acceptar qui eres en el 2016 quan et vas fer el tatuatge del tribal, no? Vull dir, ja està. És això, no sé. I que... I no salvo dolent, vull dir. Però que l'essència del principi segueix com sent allà. Vull dir, encara que canviï l'estil i tot, vull dir, al final som nosaltres quatre tocant els mateixos instruments. Vull dir, la digestió que parlàvem abans, o sigui, del dia a dia, és bastant ràpida, perquè és això, vius com ara aquest present, ara marxarem d'aquí, anirem a fer els recados amb l'Aleix, després vas a menjar i digereixes, però el que és la digestió lenta de tot plegat, o sigui, va molt a poc, no sé, m'he perdut una mica ara amb el que deia, però que seguim fent lo mateix i que si mai hem de fer canvi cap a tocar amb sintetitzadors o fer música electrònica, jo crec que serà en 50 anys si volem continuar tenint el grup, saps? O bueno, no ho sé, però també veient com van els canvis amb Burkes, és com, crec que lentitud. Bueno, jo crec que és tot un art en un projecte musical ser conscient i adonar-te de quins són els teus tempos i els tempos que a tu et van bé, perquè, bueno, en el món en el que vivim, no? Quasi sempre, no sé, tens un projecte musical i sents que has de contentar uns tempos que potser no són els teus. Jo en això, no sé, jo crec que cadascú ha de trobar com lo seu i, no sé, des de fora, vosaltres sembla que ho heu trobat, o sigui, que això és guai i, no sé, jo vos volia preguntar perquè justament aquesta cançó he llegit que parla d'un dels components del grup, d'en Claudi és la traça, i us volia preguntar per la relació amistat-banda, no? Que fue primero el huevo o la gallina, en plan, es nota que sou molt amics i això, evidentment, juga a favor. No sé, què diríeu? Vull dir, té a veure amb el que dèieu, no? De l'essència del grup, de que feu el que us neix, de que... Si en... Bueno, la veritat és que, vull dir, abans no érem, vull dir, no érem amics perquè no ens coneixíem. Vull dir, jo coneixia en Martí, quan ells tenien un altre grup d'Ohios, a través de... Vull dir, en Martí i en Marcel sí que es coneixien bastant, perquè vivien junts, junts i vivien anat a l'institut junts. I tot. Amb en Claudi us coneixíeu, però tampoc era una relació molt d'amistat, diguéssim. Amb en Claudi de la música a Vic, ja havíem... No coincidit en grups, però... Bueno, en Martí i en Claudi sí, amb Ohios, però estàvem a la mateixa grup de persones que ens molava la música, però en Claudi havia anat a l'escola amb mi. Ah, vale. Com... Me'n recordo. M'ha ensenyat l'últim samurai. Éreu bon amics o no? No, érem amics. En Claudi sempre estàvem amb els còmics i no sé, ens trobàvem per allà al pati. Feia un curs menys en Claudi
Sí, sí. O sigui, ja ens coneixíem de Vic. Ah, però no, mira, jo havia com, en el meu cap, havia imaginat que ja éreu col·legues abans de formar Power Burkas. No, no, clar, jo sóc de Menorca, vull dir, jo amb ells no els coneixia de res, fins que vaig anar a viure, bueno, per coincidències de la vida vam acabar com sent coneguts, saps? I després, un dia, no, primavera, era això, estàvem en plan, uah, no sé quantos, tal grups, no sé quant, i vam dir, uah, fem un grup. I en Martí, jo que sé per què collons va pensar en mi, però va pensar en mi. Bueno, no, vaig dir jo, no? Ah, vale, bueno, jo que sé, no sé. I va ser com, bueno, pues sí, fem, jo que sé, provem per... Vam anar un dia a provar, a assajar, a veure què tal, i ens vam caure bé, ja està. Vull dir, ens vam trobar. No va haver-hi més que això, eh? O sigui, sí. Bon rotllo i... Sí, clar, clar, és molt important, vull dir... Més que sàpigues tocar bé un instrument o això, jo crec que és portar-te bé amb aquesta persona i per això triomfa... un projecte, no un grup de música, és moltes coses, vull dir, és com que tinguis feeling amb aquesta persona i ja està, no que sàpiga molt bé. És que no sé quin dirà... Ah, en Kaurismäki, vaig llegir fa poc que explicava que ell no elegia els, amb qui treballava per el... Bueno, no sé si era Kaurismäki, per la professionalitat que fossin, si era un càmera de putíssima mare, sinó perquè li queien bé, vull dir, perquè... Es veia còmode treballant amb aquesta gent. O... Hi ha més química, com... segurament, i ja... Sí, suposo que surt, que es reflecteix en el projecte, sí, no sé. Qui era el pitjor músic al principi? Hi havia algú que n'és molt rezagat? Jo, sí. Jo, seguríssim. Perquè, clar, jo la guitarra feia molt poc que la tocava, realment. Vull dir, jo havia anat al conservatori, però de piano. Vale. I guitarra vaig començar a tocar amb 18 anys, 17 anys o així. Llavors, pues, em costava... i feia acords, bàsicament, i ara també, vull dir... I ara, ara... No et pensis, vull dir, tampoc m'he preocupat molt en millorar molt. Però bueno, vull dir... Jo crec que estàvem tots bastant al mateix nivell, i teníem més o menys la mateixa experiència. Nivell fluixent, no? Perquè en Martí... També, vull dir... Tampoc és bateria, en Martí. En Martí no ha estudiat bateria, en Martí va estudiar piano. Hòstia. Bueno, ningú, jo crec que... En Claudi sí que ha fet classes de guitarra, crec, però és l'únic. Però tots veníem de tenir grups, això sí, jo crec que tots n'hem après a través de tenir grups i ara és que mola perquè notes molt el canvi, tio. Hem fet ara dos concerts com de tornada i portàvem mesos sense tocar perquè hem estat sense fer concerts uns quants mesos i notes que ho tens allà, bé, vull dir que te'n recordes i que ho toques, òbviament, molt millor que fa uns anys i és un gust. A més, bueno, més fent línies que t'has... És que no sé, és molt divertit. M'ho estic passant molt bé tocant últimament. És com... I amb els mateixos i sí. Joder. I perquè notes que hi ha, que és diferent, saps? Que ens entenem ja instintivament. Hi ha una connexió que abans no... Un vincle, no? Que no existia abans. Sí, sí. És el micro, sí. Perquè ja tinc la mandarina. Pues anem a escoltar una mica i així podem jalar tots. Jo també tinc gana. Va la pregunta loca del programa. Si aquest disc fos un esmorzar, quin esmorzar seria? La pantera rosa, no? La pantera rosa. Amb el color, és veritat. Trampa amb el color. Pues sí, sí. Pues un pantera rosa. Un pantera rosa, eh? Bueno, naïf, no? No sé. No sé quin color t'imagines. Molt dolç. Naïf, però és com algú... Sí, pastelós. Dolç sí. I com una mena de somni, no? Merengue. I això enllaça bastant amb la llarga vida del tarannà. Llarga vida del cotitza. Per què? Per un pastís, vull dir. Bueno, ah, vale, clar, clar. Són un grup molt dolç, no? El sí, no, sweeties. Sí, Solaco, veus? Això el primer disc no ho hagués pogut fer. Però jo us vull preguntar, crec que és en aquesta cançó que dieu, no sé si serveix l'activisme que no es posteja. Realment us ho plantegeu? O és... Bueno, això... Jo trobo que sí, o sigui, que justament és l'activisme que serveix, no? Òbviament, que... òbviament, és com... Però... Sí, sí. Però al final és com que si estàs enganxat al mòbil i t'absorbeix tant que no veus el que passa a la vida real, és com que quasi només veus l'activisme que es posteja. I, bueno, la lletra surt com d'aquí, bueno, el vers aquest, com de dir, hòstia puta,
cal que pengis això? No pots sortir al carrer o fer coses com que no hagis de... Bueno, no sé, que tot el rato estem dient quins colors són per nosaltres, què creiem, què no, és com... Està molt bé dir-ho i reivindicar-ho, però també quasi que està millor trobar-te amb els conflictes de cara i aviam si pensa realment això, perquè és molt fàcil fer-ho només des del mòbil. Bé, no sé, va per aquí, òbviament que serveix, és el que serveix, trobo. Crec que tinc entès que, com abans dic tu, que teniu més pasta per fer aquest disc, l'he pogut gravar en un estudi professional, o sigui, un estudi, entenc que abans era un garatge, imagineu, molt precari. Això es nota en el resultat, creieu? O sigui, no és una cosa vostra per... fer-ho més tranquil, realment en el resultat veieu, hòstia, sí que es nota un punt més de qualitat. La gravació final, vols dir? Si sí, el producte, com a, sí, exacte, com el treball com a tal. No ho sé, sempre, us he dit, és algo que em plantejo, i no és per desprestigiar el treball de, ni d'en Borja ni d'en Santi, però és algo com... Sí que es nota en a la manera de treballar, molt, però en el resultat final, òbviament que es nota, sí que es nota. Però... Tampoc tant, no sé. Jo crec. Vull dir... Clar, Martí... No, ah, o en Peyron, sí, o sigui, clar. Gent que nota molt el canvi de com se sent. Ja, clar, però, nosaltres no. Però, o sigui, nosaltres només pel fet d'anar com a l'estudi, jo crec, i treballar com amb altra gent, no sé, tenir unes dinàmiques de feina com diferents... De veritat. Ens va servir bastant. Jo crec que és com un pas. Per això és com... És com, queda raro, en un estudi professional, el tercer disc, sí, finalment... No, és com, no sé per què ho vam ressaltar tant, però suposo que perquè nosaltres el fet d'anar allà va ser com... Home, per fardar, tio. És que a mi també sorprèn això que ho ressaltéssiu com una cosa, saps? Com... Això ho hem dit nosaltres també? Sí, bueno, jo quin, això quina... ho he llegit a algun lloc. Quina nota? Vull dir, això no m'ho he inventat, ja ho he dit. Qui va escriure la nota? Quimi Portet, no. Però... Puta, som normal, tio. Jo recordo voler-ho ressaltar molt i ara... També veus que potser no n'hi ha per tant, però el moment de fer-ho, no sé, era com important, quadrar les dates, després va ser com amb coronavirus pel mig, que vam com gravar-ho en dues tongades, lo dels Inumasic, l'última cançó va costar molt com de poder gravar perquè no hi havia el confinament aquest municipal i tot, i no, però no, és guai, jo crec que és el record, que quedi clar que aquest és el primer disco que vam gravar amb en Santi, no sé si n'hi haurà més, però aquest el vam fer. I una pregunta, les cançons les escriviu tots quatre, porteu tots quatre, o hi ha una dinàmica de composició mega marcada i mega clara Power Burkas? És bastant... Vull dir, musicalment solen portar temes en Marcio i en Claudi, però al cap i a la fi després acaben sent un Frankenstein del que fem assajant, vull dir... Però, i tema lletres sí que és més, òbviament, en Marcio, vull dir... És el que t'ocorres més, perquè als altres ens fa molta mandra sempre i és com... Vull dir, pobre, sempre ens demana a última hora ajuda i és com... Ja, però és... Trobo que és important lo del Frankenstein. O sigui, lo de portar una idea super inacabada i portar una mica de melodia de veu i després, inclús a vegades, portar dues idees que no tenen res a veure i ajuntar-les. La de bibliotecari és totalment això, de tenir una cançó molt curta i de tenir-ne una altra molt curta i dir, uah, provem, aviam com enllaça i dir, hòstia... Doncs està guai. Això, o sigui, ja pots tu tocar cançons a casa i en Martí també... O sigui, tots hem portat cançons, eh? Potser en Claudi i jo n'hem portat més, però és com... Inclús hi ha cançons que s'han fet al local d'assaig. Totalment. Però... L'Helena, la de tarda, sí. Però sí, les portem i després les treballem i la lletra sempre és com l'últim. O sigui... Ah, sí, eh? Sí, sí. Wow. Es recull... Me'n recordo gravant el disco, estava en el... Vull dir, quan vam anar allà a Sant Feliu i estàvem en un Airbnb i estàvem els tres, en plan, en Martí, en Claudi i jo, en plan, tirats al sofà veient qualsevol merda i en Marcia ja corre-cuita, corre-cuita intentant treure lletres i era com, pringat. Bueno, no, però, vull dir, això no ve... Ets el friqui del grup, no, tio? No. Nosaltres som els guais, òbviament. Ell després fa el sorteig de cuina, el concurs aquell de cuina, no sé si us recordeu que vam fer. La idea és de l'Aleix, la portada també és de l'Aleix, vull dir. Però, no, però... Però això també era per posar la nota de premsa. Aquest disco, quan vam anar a gravar-lo, ja hi havia la meitat de lletres fetes, que això és històric. Mai ha passat. En quedaven com 4 o 5, saps? I ja es van anar fent i tot.
però algunes potser sí que notes que a última hora no... És que estava fent això. A mi em donaria alguna cosa. Bueno, jo és el primer que faig, la lletra. La lletra i la melodia alhora, però la lletra. Clar, no sé, és que depèn de com ets, també. Però anar a gravar un disc sense tenir 4 o 5 cançons, ho trobo bastant locura. No, no, però la lletra, eh? Vull dir, tens la melodia i tot, i tens començades frases i tot, però no ho trobes. Clar. No és per desprestigiar el treball d'en Marcel, però, però després surt el que surt. No sé. Bueno, són maneres de treballar i sota pressió es treballa tan bé. Vull dir, tens un mal de panxa que t'acaba sortint d'aquesta manera. La digestió, no? Sí. Bueno, aviam, jo admiro molt la gent que ho fa com tu i m'agradaria poder-ho fer a la llarga com tu, perquè és com tenir un contacte diari amb la cosa aquesta creativa... d'escriure, de tocar, això és el que et dona la vida, trobo. A mi em surt, eh? No és algo que... Bueno, clar, però és com... A mi em surt, però a vegades no m'ho respecto. A vegades és com, jo què sé, estic com ocupat amb altres coses i dic, ah, bona idea, adéu, saps? Uau! I és com, no pot ser, perquè ho has d'aprofitar, has d'anar allà com... Si se t'acut com a les 2 de la matinada algo al llit, aixeca't de la puta del lloc i vés a... Sí, jo sempre tinc com algo al costat del llit per escriure. A mi a vegades em pesa més el cos i és com que dic no. I després em passa això que de cop m'ha de sortir... També em passava molt treballant, que quan treballava estava més creatiu perquè ja anaves com amb el cap, com encès, i... però, bueno, no vull treballar, o sigui... Després m'ho vaig muntar com per no cotitzar i per anar enllaçant com feinetes i ara estic tornant a treballar, aviam si em torna a venir. L'inspiració. Un col·lega em va dir que si tenies una idea bona i el dia següent no te'n recordaves és que tampoc era tan bona. Llavors és bona, com que no me'n recordo mai de res, doncs és com... I aquesta idea és bona perquè te'n recordes, vull dir. Aquesta és boníssima, perquè clar... que tens una idea, és que a vegades una idea és una paraula que et va volant, i és com... Clar, i tu tens el sentiment... Per dir surt, saps? I tens el sentiment... Tens com un sentiment de, en plan, uah, que és de putíssima mare, i després el llegeixes i... Puta merda, tio. No. Jo volia parlar d'un altre tema, que és la superportada aquesta. Superportada. I aprofito perquè crec que la portada aquesta parla una mica com aquesta cosa vostra que teniu d'ironia i postironia, perquè una mica, per una barria, com aquesta ironia del pal, si el rotllo emo, no sé què, rotllo fotolog i tal, però després està com la postironia de potser us rieu de vosaltres mateixos, que us sentiu una mica això a la ciutat actual, bueno, això és una patida meva ara mateix, eh? Vull dir, que crec que els burques teniu molt aquesta cosa de la ironia, però també la segona volta de la ironia, de riure-us de vosaltres, riure-us de la gent que riu. Vull dir, això com... M'ho estic patillant, què opineu sobre aquesta patillada que acabo de fer? Boníssima. No cal afegir res més, jo. Ja està bé. No, però quina idea tenies tu quan vas fer això? Bueno, vull dir, els conceptes que vam treballar a partir de... o sigui, el concepte del disc en si era com... clar, el títol era Snaith potser, algo així friki però que no... que no acaba de créixer, saps? És com un adolescent, diguéssim, com que vols aparentar una cosa que no ets, és com... bueno, aquestes coses. Llavors, trist però content, aquestes dicotomies, diguéssim. És totalment això, és com pues, uns xavals de 18 anys, bueno, que no tenim 18, vull dir, però ojalà, no tampoc, vull dir, però és com que van de durillos, però són uns pringats, saps? Vull dir, és que és això, vull dir, i el cap i a fi pues, és això, vull dir. I en riure-se'n de nosaltres sí també, perquè vull dir, el cap érem això, vull dir, érem uns tontos que ens creiem, vull dir, que ens creiem guais, sabent que érem uns pringats, I no érem guais, ni res. Vull dir, saps, és això de... no sé. Jo crec que, sense voler, o sigui, trobem molt bé què compartim els quatre. I sí, sense voler-ho, és com que l'estar en el grup et fa estar com en una dinàmica de vegades d'això, d'inseguretat, de no encaixar. No entre nosaltres, però sí amb el món exterior. I és com que, sense voler, després el que vols comunicar... A mi amb les lletres em passa, i jo crec que tu, amb tot l'art, també és com aquesta cosa de dir buah, tio, no acabo d'encaixar, encara que ja no tingui l'edat de no encaixar. Vull dir, però encara em sento com desplaçat una mica. Jo crec que, sense voler, a mi em passa, de quan escric per burques, que em surt aquesta
aquesta percepció que tenim de nosaltres mateixos, que segurament és molt tòxica, que no cal que sigui així, però com que ho veus des de dintre, ho veus així i... Bueno, no ho sé, jo crec que, o sigui, tenim com molt assignats potser l'adolescència, no? Tot aquest sentiment de no encaixo, no tal, però jo crec que és perquè arriba un punt que deixem de parlar d'aquestes coses, potser, o no, però jo crec que és molt comú, almenys jo tampoc tingui la sensació de que encaixi per enlloc, saps? Però, i no tinc un grup, o sigui, sí que tinc una banda de músics, però no tinc ningú, diguéssim, amb qui compartir-ho a nivell artístic, no? I jo trobo, o sigui, a mi m'encanta i... No sé, o sigui, penso que hi ha molta gent que es pot sentir identificada amb això que dius, eh? Sí, sí, bueno, és que és fotut a vegades sobrepensar les coses, però quan veus gent que li agrada és com, vale, quasi que només has de pensar que li agrada i ja està. No perquè li agrada intentar com fer una anàlisi de la persona, saps? Perquè és com si no hi ha els sumes en el teu grup de rarets, saps? I dius, no coneixes de res aquella puta persona. Llavors, calma't. Bueno, i connecta, però, no? Però lo de rarets, trobo que som rarets perquè a vegades necessitem com aquests cercles per sentir-nos a gust. O sigui, no de gent que li agradi burca, sinó senzillament de coses en petit comitè que podem parlar de lo nostre, podem parlar de lo vostre, podem parlar, però que estem molt més còmodes com en coses petites que no com estar en contacte amb el món, saps? Vull dir, jo encara no m'he acostumat a comunicar-me amb el món a través de les xarxes, no m'he acostumat a moltes coses perquè... Bueno, em fan por i no passa res per dir-ho, saps? Vull dir, és com, hi ha coses que no vull afrontar, vull quasi afrontar més les coses que em donen, no sé, estar aquí avui i estar amb altra gent demà, però més potser en petit format, saps? No sé. I una forma d'afrontar-ho és això, vull dir, també és una forma d'afrontar aquesta angoixa social és riure tant de tu mateix, no? Vull dir, Jo, honestly, ho trobo superfantàstic i a més penso que la incomoditat és un sentiment que tendim a amagar perquè tenim la sensació que som els únics que ens sentim així, però jo crec que tothom se sent incòmode, el que passa que és algo que no sempre és... Justament és incòmode expressar que et sents incòmode. Sí, i cadascú té la seva... Vull dir, hi ha penya superextrovertida que té la facilitat de comunicar-se i és com... Però de vegades sent incòmode en àmbit social, saps? I és com... Però la seva estratègia és aquella. Pues la nostra és... res. Riure-se'n i ser uns fills de puta a vegades. I ja està, i callar a vegades, o parlar molt a vegades, no sé. Però... I si ara fes un pet Powerburger si fóssiu el nou Oques Grasses, ho podríeu gestionar? Que sí, o us vindria gran? En aquesta voluntat de fer coses petites. No, es gestionaria de putíssima mare, vull dir... Si ens donés prou pasta com per anar al psicòleg, cap problema. Vull dir... Psicòleg i fisio, ja està. No ho sé, però... Hosti, volia dir una altra cosa? Ah, no, això de la inseguretat, que... Hòstia, a vegades notes com que per contrarrestar la inseguretat fas coses que et fan semblar més segur del compte i és pitjor, tio. Bueno, no sé, és com... Bueno, no sé, sí, és un temazo, jo crec, que perdura amb burques, vull dir, i amb la música que fem i amb les lletres, vull dir, està allà i... I jo crec que justament en el món de la música és molt comú, no?, aquesta sensació de que has de defensar la teva proposta a muerte i que has d'estar super segur de les passes que estàs donant quan ningú està super segur de res del que fa i si ho està... Bueno, jo sospitaria d'una persona que està molt segura. Psicòpata. Molt, molt segura, no? Llavors, jo ho trobo fantàstic. Sí, sí, és com, no sé, pots anar tirant paraules al sac, però reivindicar la incertesa, reivindicar l'amistat, no sé, reivindicar el prendre-t'ho d'una manera tranquil·la i el no fer coses productives del mai nego l'oci. O sigui, de tenir sempre la cosa aquesta creativa funcionant al costat de coses que et donen de menjar. Quin remei, eh? Ojalá poguéssim viure sense menjar i... Sí. Que va, no... tio, però si menjar és el millor. Ja, també és veritat. Aquí és que vaig perdre... Fa poc vaig passar el Covid i vaig perdre l'olfacte, tio. I vas patir-ho, no? I vaig patir moltíssim, vull dir, vaig agafar una depressió brutal, perquè era en plan, hòstia, no té sentit la meva vida. Ara ja està. Menjar compulsivament, no? Sí, és una cosa que també compartim. Abans estàvem parlant amb el cotxe, això, menjar compulsivament o consumir alguna cosa compulsivament... que ens agrada és... Sí. Engolir. És com algú a treballar, també. Sí. Calma't i intenta disfrutar sense tant, però no pots. O sigui, jo no em considero una persona impulsiva, o crec que els burques no som gaire d'impulsius en quant a les decisions, que som més d'esperar, raonar o no, però a vegades potser només deixar passar el temps i després
decidir, però quan es tracta d'algú que et dona plaer, són bastant impulsius. Saps? Algo més irracional, no? Que només... Sí. Pues ara anem a gaudir una mica de la Buia, que és un temón. Temón. Això és la Buia, que jo crec que és, realment ho penso, les cançons més originals i com que demostren que poden haver-hi coses diferents en el panorama català, jo crec, dels últims anys, es va fer-vos la pilota, ho crec realment. Llavors m'agradaria que m'expliqués una mica la cançó, què vol dir, com va sortir la col·labo, una mica com la història, la gènesi d'aquesta cançó, perquè clar, ja, no entenc la lletra, no... Una mica expliqueu aquest... Tot un... La gènesis és aquesta, estant al local, faltava una part que no ens agradava, que la tocàvem i era molt metalero, aquesta part en concret, clar, si s'allargava molt era com, hòstia, vaya cutres, tio. Llavors va sortir d'haver anat a un concert a la Clota de... Bueno, d'Inumasic, i clar, els vam veure i tots vam... perquè ens flipa la música del món així, ens flipa bastant a tots una mica, i va ser com, buah, és que m'agradaria en fondo, a més que són de Vic, saps? Vull dir, hòstia, m'agradaria molt fer alguna cosa amb ells, i just aquesta cançó, va passar-li amb ells, i va anar rodant, així, vull dir, va anar fent-se una bola més gran, fins que va sortir el tema i ja està. Sí, i, bueno, ja ho hem dit bastants cops, però també és una cosa que ens vam adonar després, de que ens diguessin Powerburkers i col·laborar amb un grup a Masic, que, en teoria, suposa l'hegemonia àrab i tot plegat que creuen les cultures d'abans dels àrabs, les que hi havia al nord d'Àfrica. És un puto detall que ens va passar per a nosaltres, els hi va passar per a ells i no va importar gens. I va ser com... sí, treballar amb ells va ser molt maco. Estan molt acostumats a treballar com amb músics de la plana i porten... 30 anys vivint a la plana, és un grup que porta 40 anys existint o així, vull dir que han anat canviant de membres, grup de reivindicació política, no sé, va ser guai fer això. Ara que comentes això de la plana, tenim molt poqueta estona, però jo visc aquí al costat, de fet hi ha una botiga que es diu Naïf, on teniu una foto, jo visc el Clot. Literalment a sí. 5 minuts sí, allà, sí. De tota la vida. I no sé, no recordo si he anat a Vic, però Vic Starter Pack, quin em faríeu? O sigui, si vingués a Vic a veure-us, on em veuríeu? A menjar, bueno, jo crec que l'important és el menjar. Com compartiria el nostre amic i tècnic oficial, només baixar del tren és d'anar al celler de Miquel a menjar unes galtes o menjar alguna cosa, que és un restaurant que hi ha a la plaça de l'estació, que està molt bé de preu, les cambreres són molt simpàtiques, et peixen el pastís de formatge si vols de postres, vull dir, és surt rodolant i ve de preu, i després, no sé, anar tirant cap a la cava, no? Cap a la jascava ja, pràcticament. O no sé, si hi ha concerts de la Clota també, doncs t'animes, si és a l'estiu un gelat a la Xixo, pillar... Un gelat a la Xixo i una horxata està... Hòstia, en Claudi pot fer una ruta d'horxateries per bé. I res. Doncs fins aquí, nois. Molt bon esmorzar. Merci, Marcel. A vosaltres per convidar-nos. Merci per tot. I va, que ens foten fora, que ens foten fora. Germanor.